Ara, vinga, com vulguis. No, tots som de Jack, som una associació que hem nascut ara, arrel de tots els problemes que hi ha, de tot el que estem sofrint, de tots els atacs, de totes les agressions. Vam trobar que era molt... era ben hora d'actuar, sobretot el jovent, d'actuar sobretot en un àmbit de conscienciació encara en els joves. Sabem que hi ha molts de joves que hi ha gana, hi ha empenta, però hi falta una passa. I vam trobar necessari fer aquesta passa, que aquesta passa no la vam fer tots sols. Vam ser la delegació de l'Obra Cultural de l'Edertà, però ens vam proposar a dos d'aquí, de Jack, ens van proposar de ser una associació juvenil, una obra cultural juvenil. I bueno, vam estar pensant que tampoc volien defensar els mateixos valors, les mateixes coses, però després això ens van proposar per Nadal i després de pensar-hi i fer-hi voltes com ho volíem fer, van començar a cercar gent i explicar el projecte i les ganes que hi havia. Hem tingut sort, ja jo dic que Artai Catapera és un poble que ha jovent amb ganes de tirar aquesta empenta i d'on trobar de pres. Ara, més que mai, volem fer arribar la nostra cultura i les nostres tradicions, la nostra llengua sobretot, en el jovent, d'una manera dinàmica, lúdica, d'una manera que no sigui sempre xerrades, perquè les xerrades en el jovent no les cridam, i cercarem diferents maneres, com poden ser jocs, com poden ser festes, com poden ser gincanes, tot el que trobem per fer i per arribar a aquest públic més jove. Gràcies.